Espanya en aquell moment, 1941-1942, ens refugiem a la muntanya i ara després ja baixarem un dia o altre. I al cap de molts anys jo torno a Manent i dic, bueno, ja van baixar i què ha passat? Com està això d'aquí ara? I vull dir, l'esforç de construcció, no únicament de somnis, sinó de construcció, va haver així o no va haver això. I per tant, bé, i aleshores a part del pagament i a la Joan i jo, que hem estat companys durant molts anys, durant 63 anys, i un dels més sota l'any que me'l festejava, doncs que hem estat companys en aquesta tasca, diguem-ne, de la construcció, des del sentiment, des de l'exterior, també des de la raó, des de criteris de mesura. Els nostres fills es facin grans. Fem i farem un país on tothom hi pugui viure i amb molt més que els punts comptin les mans. Fem i farem que el que és nostre sigui ben bé nostre. Farem que s'obrin per poder donar. Fem i farem que ningú ni res tingui cap sostre, que tothom tingui esperança en l'endemà. Fem i farem que la nostra veu sigui escoltada, que no amagui mai el que vol dir. Fem i farem una Catalunya respectada que ensenyi a conviure i construir. Fem i farem. El meu reconeixement per la vostra amistat i per la vostra comprensió també, que a vegades també necessito comprensió, i plegat us he de dir que sí que m'ha sorprès una mica, no? Perquè he vist un tipus de parlaments que m'han commogut una mica. Ara no sé quin to té exactament, però té un to molt càlid, molt seriós, molt... És a dir, s'han dit coses que indiquen que també hi havia el sentit crític que hi havia d'haver, però al conjunt hi ha un desig, diguem-ne, de valorar coses que s'han fet i que hi vaig participar, però que hi ha participat tot el país. Quan dic tot el país vull dir també gent que políticament no és propera de mi,